Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 137. Comencem. Ens trobem a Madrid, el 1899. No se sap ni en quin mes ni en quin dia ha nascut. Només sabem que ha nascut un nen que rebrà un nom peculiar. Es dirà Restituto. Restituto Castilla serà el nostre protagonista d'avui. No se sap gairebé res ni del seu entorn familiar ni de la seva infantesa. Suposem que el seu entorn familiar era molt humil, exceptuant a més per la falta d'un o dels dos progenitors des de ben jove. Als 15 anys, possiblement per manca de recursos econòmics o també per una tradició familiar, s'ignora totalment, va ingressar a la Guàrdia Civil. Aquest cos, fundat per Reial Decret del 13 de maig de 1844, sota el regnat d'Isabel II, impulsat pel segon duc d'Ahumada, Francisco Javier Girón y Ezpeleta, tenia la missió de protegir persones i béns, inspirat en els models de la Santa Hermandat medieval i de la gendarmeria francesa. Buscava una policia nacional professional ben organitzada. L'1 de setembre de 1844 es va presentar oficialment en parada militar a prop de la Glorieta de Totxa i el 9 d'octubre de 1844 es va aprovar el primer reglament. El 20 de desembre de 1845 va sortir la cartilla i el codi moral del cos. L'honor és la principal divisa. Des de la seva creació, es va enfrontar amb un cert èxit contra el bandolerisme rural i va restablir la seguretat a les carreteres i camins, convertint-se ràpidament en un instrument clau per a l'estabilitat de l'Estat. Des de llavors, aquest cos va esdevenir, a més de garant de l'ordre, un dels instruments que l'Estat va utilitzar per reprimir. Per exemple, sota el franquisme ja es va veure que la Guàrdia Civil va ser un dels principals cossos repressors. Bé, com tots els altres cossos de l'Estat. En fi. Tornem al nostre home i a l'època on som. Sí, el nostre Restituto té 15 anys i va néixer l'any 1899. Doncs ara som al 1914. Acaba d'entrar a la Guàrdia Civil. Tot i així, la seva actuació al cos durant tota la dècada dels anys 20 és un misteri. El que sí que sabem és que la península s'avorria. Per tant, quan va ser destinat a final dels anys 20 a les exigües colònies africanes que Espanya posseïa, es va sentir molt millor. Va ser destinat a la Guinea Espanyola, a la seva capital Santa Isabel, avui anomenada Bioko. Allà s'hi trobava molt millor. Era animós i aventurer. Els seus superiors estaven molt contents amb aquell caporal que semblava tenir bon criteri en tot el que feia. Per això, quan va sol·licitar el trasllat a la illa de Nobon, els seus superiors ho van veure com un regal de la providència. Sí, concedit. A Nobon era una illa de només 17 quilòmetres quadrats, situada al Golf de Guinea. Tenia uns 2.000 habitants i era administrada per uns monjos claretians que havia posat l'estat espanyol per catequitzar aquells negrets primitius. Al principi, la illa havia tingut el seu nucli de població anomenada pels espanyols Sant Antonio de Palé, però havia estat destruïda i reconstruït els assentaments a prop dels edificis religiosos. Els negres han d'estar a prop per poder ser controlats i per donar-los unes directrius, perquè la seva miserable ànima negra pugui ser salvada si és possible i retornar al regne de Déu. El nostre home, que ara el descriurem una mica, era una mica una rara avis dintre de la Guàrdia Civil. Al contrari del típic Guàrdia Civil que tenim en ment, amb el tricorni, un bigotet i el lema «Viva Espanya, viva el rei, viva l'orden i la lei», el nostre home era profundament anticlerical i antimonàrquic. Tenia un pensament d'esquerres. Havia tingut una dona i junts havien tingut una filla sense estar casats. Però el nostre home les havia deixat a la península per anar a córrer aventures colonials. El nostre protagonista, quan va arribar a Nabon, a finals del 1930, es va trobar amb un espectacle depriment. Gent famolenca, misèria que contrastava amb la vida que portaven els capellans, que eren de facto els virreis. Això canviaria. Històricament, els europeus colonitzadors eren normalment de dos tipus. Teòricament, tots venien a civilitzar els pobres subhumans que vivien en aquests territoris. Hi havia els colonitzadors que només els importaven les manetes dels negrets per treballar, com los crueles ingleses, franceses, belgas i alemanes, i ja està. I els altres colonitzadors, com los espanyoles, claro está, no explotan a los lugareños. Les traen la civilización y la religión como se hizo en el Nuevo Mundo. I tant que sí. A Nobon, els capellans claretians eren d'aquest tipus. Els habitants havien de viure miserablement prop de l'assentament religiós. Així, els esforçats monjos podien fer l'evangèlica tasca d'ensenyar qui no sap.
o sigui, religió i poca cosa més, i fer complir amb joia l'altra tasca que Déu havia reservat als homes: treballar. Dios dijo, ganarás el pan con el sudor de tu frente. Doncs apa, negrets, suau per Déu i per nosaltres. Però considereu-vos afortunats, perquè qui us explota són els colonitzadors espanyols, que són com Déu mana, no aquests estrangers cruels. El nostre protagonista era ara la màxima autoritat de Nobon. Ja per naturalesa no li caien bé els capellans. I a sobre va veure això? No pot ser. Ell, com a nou amorós pare de la terra de Nobon, pensava de manera diferent. Hem d'ensenyar a aquests ciutadans a viure i a tenir instrucció i a treballar, però treballar per prosperar. S'imaginava una idíl·lica societat on tothom treballés i progressés. Va fer el nostre protagonista que el poblat de Palais fos reconstruït amb totxos, a la seva ubicació original, prop de la platja. Exigia als claretians que donessin verdadera formació als anabonesos. No tanta religió i més instrucció de tot tipus. Va fer diverses peticions de material a Santa Isabel, la capital de la colònia, que es comunicava amb l'illa amb un vaixell un cop cada 3 mesos, però poc cas li varen fer. Fins que va arribar el 14 d'abril de 1931, en què va proclamar-se la República Espanyola. El nostre home estava feliç. Una nova era de prosperitat per a Espanya, incloses les colònies, inclosa Nobon. Va aconseguir un exemplar de la Constitució i una foto del president de la República, Niceto Alcalá Zamora. Anaboneses, ahora tendréis derechos, seréis ciudadanos con derechos y deberes. Los tiempos oscuros del despotismo y el clericalismo se han terminado. No obstant, dues cosetes. La República, diguem que distava de ser perfecta. I els drets pels negres de les colònies, ande vas, això és una cosa teòrica. A més, diguem que el nostre home cada dia es tornava més i més dèspota, però ho feia pel bé dels habitants, pallisses pels que no treballaven. No vull ganduls a la meva societat. Impostos, cada cop més impostos. Va haver de posar un impost a l'alcohol perquè no es begués. La beguda fa tornar ganduls. Els mateixos colonitzats cada cop estaven més descontents amb el nostre home, que normalment, tot ofenós ell, estava convençut que estava transformant la societat. El fet que, per exemple, obligués a una nena de 16 anys, tota negreta ella, a que esdevingués la seva, per dir-ho així, partener sexual, i que la seva mare i la seva família haguessin de callar, doncs no passa res. Les pallisses, l'aplicació de la justícia cada cop més dura, són minucietes. L'1 de novembre de 1931 va ser nomenat governador de la colònia Gustavo de Sostoa Stagmer, un civil amb àmplia experiència a les colònies. Va visitar un temps després a Nobon. El nostre home estava feliç. Feliç perquè un nou governador vindria a visitar-lo i segurament obtindria més mitjans. El governador veuria lo bé i lo perfecte que ho estava fent. Al gener de 1932, Sostoa va visitar Nobon i va estrènyer la mà del nostre home. El governador visitava l'illa i contemplava les coses que s'havien fet. Com la societat estava en ordre, com una colònia de formiguetes. No obstant, el governador, ves quina idea, va parlar amb els capellans, que no van parlar gaire bé del nostre home. Va parlar amb els habitants, sempre en presència del nostre protagonista, i els quals, després de dubtar una mica, varen presentar un complet decàleg de greuges del nostre home cap a la població. Impostos cada cop més arbitraris i abusius, el tema del rapte de la nena de 16 anys, etc. Les explicacions que el nostre restitutor donava tota l'estona eren les mateixes. Gràcies a ell, Nobon s'estava convertint en una societat modèlica, en un paradís a la terra. Els càstigs s'aplicaven a qui intentava trencar l'harmonia. El governador va tornar a Santa Isabel, no sense abans amonestar el nostre home, dient que estudiaria amb lupa tots els moviments i totes les mesures que prengués a partir d'ara. El nostre home estava furiós. Què s'ha cregut aquesta espècie de funcionari tou que no em permet aplicar els postulats republicans verdaders? Es va moderar una mica, però bàsicament ell era qui ho feia tot bé. La resta del món era qui estava equivocat. Ens trobem el 14 de novembre de 1932. El governador visita novament a Nobon. El nostre home puja al vaixell i segueix convençut que tot és perfecte en el seu a Nobon. Aquest tou poca solta no tindrà més remei que condecorar-me per la meva gestió. Després de donar-se la mà, el governador diu que ve acompanyat del que serà el seu substitut com a màxima autoritat de Nobon. A partir d'ara, el nou destí de Restituto Castilla serà Santa Isabel.
El nostre protagonista es va sentir devastat. Molts pensaments varen passar pel seu cap. Amagar-se al bosc, fins que el vaixell que venia cada 3 mesos marxés sense ell. Pensava. Ningú em traurà d'aquí. A la nit, es va organitzar una festa en honor del governador. El poble hi estava convidat. El nostre protagonista, com a màxima autoritat en funcions, evidentment hi era. En un moment de la festa, el nostre home va acostar-se per l'esquena al governador i el va degollar. I ningú va veure. Això tampoc pot ser. Tothom ha de veure el que he fet. Va cridar. Contemplad al traidor a la pàtria. Així terminen los enemigos de la república. Va treure's la pistola i va disparar al cos del governador, que ja estava mort, 3 trets de bala. Acte seguit va dir: Anaboneses, uníos a mí para una sociedad republicana igualitaria. No el va seguir ningú. El nostre home va fugir. 3 dies després va entregar-se dient que estava molt penedit. Proposava ja la pena per l'assassinat. Un exili permanent a l'illa de Nabon, on ja hi era. Que maco. Va ser traslladat a Santa Isabel i d'allà a la península, on va ser jutjat per un tribunal civil que el va sentenciar a 8 anys de presó. Essent alliberat el 1936, acollint-se a l'amnistia arran del triomf del Front Popular. Quan va esclatar la Guerra Civil, va lluitar al front de Madrid amb les tropes republicanes. No obstant, quan Franco va guanyar la guerra, va ser detingut immediatament. Va ser jutjat llavors en Consell de Guerra i, a més, va tornar a ser jutjat per l'assassinat de Gustavo de Sostoa, aquest cop per un tribunal militar, al qual el va condemnar a mort, essent afusellat l'abril de 1940 a les tàpies de l'actual cementeri de l'Almudena a Madrid. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!